Voluntariat per Valencià es tracta d'una iniciativa duta a terme per l'Oficina de Promoció del Valencià de l'Ajuntament de Mislata. L'activitat consisteix en posar en contacte persones que volen aprendre el valencià i, sobretot, a parlar-lo amb persones que ja són valencianoparlants i que, d'una manera altruista i desinteressada, ajuden a estos a millorar en l'acte de parlar fluidament la llengua. Dita iniciativa, acollida exitosament dins del municipi durant els últims mesos, va concloure dimecres amb un acte a la Casa de la Dona que va reunir tant aprenents com a mentors. La regidoria de promoció del valencià va agrair la seva col·laboració amb un acte informal que va incloure un berenar, així com l'obsequi d'unes camisetes amb l'eslògan Mislata parla valencià. En octubre vam iniciar el que era el programa de voluntariat pel valencià, que agafaven una persona que parlava valencià amb una altra que no parlava, i era el que es cridava voluntariat lingüístic perquè la persona que parla valencià ho fa d'una manera altruista, gratuïta, únicament dona el seu temps i és una manera també d'incentivar el valencià. Tenien que fer unes preguntes, unes qüestions, un seguiment i eren dos parelles, pues, eren dos persones que formaven una parella i crec que al final van ser unes 20 persones i ha sigut molt positiu. La singularitat de l'aprenentatge és que no es troba condicionat a cap horari ni lloc físic, sinó que es formen unes parelles que es reunien quan podien per parlar temes diversos, sempre en valencià, i així perfeccionar la llengua. Algunes d'aquestes parelles ens contaven la seva experiència. L'experiència ha sigut fantàstica, me pareix que és amb un futur molt, diguem, engrescador, per lo que té, que hi ha persones que volen i també hi ha persones que volem. És per això que augure un futur proper, molt dens, però el que té, que hi ha persones que volen fer i lo important és parlar. I jo estava en la classe, en l'escola d'adults, però jo tenia un poc de dificultat en la conversa. I ara amb Carles he pogut practicar la llengua valenciana i millorar la conversa, el vocabulari, la lingüística, un poc tot. Ha estat molt interessant. Aquesta iniciativa, que no és nova en el territori autonòmic, s'ha acollit de manera òptima dins del municipi. La intenció de la regidoria de promoció del valencià és que activitats com aquesta continuïn creixent i desenvolupant-se per tal de que la nostra llengua perdure. Això funciona ja des de fa molt de temps amb Escola Valenciana i va creixent i és una activitat que a Mislata, com hem comprovat, s'està estabilitzant, no? S'està consolidant. Tots els voluntaris que donen suport en valencià també són professors de l'Institut Músic Martín i Soler, pel que han dut la iniciativa al seu centre per a que els alumnes puguen desenvolupar el seu nivell de conversa. A l'institut ho hem intentat posar en marxa amb els xiquets que van a la línia en valencià, amb els xiquets que no van i que no tenen tant de coneixement de valencià. De manera que entre alumnes pròxims, se sol dir que el millor ensenyant per a un alumne és un altre alumne, no? Estem fent això un dia a la setmana i van de bon grat, se passen bé, sobretot els alumnes nouvinguts d'altres països, són acollits en la llengua pròpia i funciona prou bé, se ho passen bé. La pròxima activitat programada per part de la regidoria és la ficada en marxa d'uns cursos acreditatius que certifiquen el nivell de la llengua. Si vols participar tant per aprendre com per ensenyar, pots obtindre més informació en la seva oficina, ubicada en la Casa de la Dona de Mislata.